quin un organitzat. Al seu voltant tot ha canviat de vida, passant pel prisma d'uns ulls enamorats. El pare que se'l mira i al·lucina no és cap joguina, que es viu i és de veritat. Quan està sola és quan barrina, qui sap si l'entendrà. A tu, petit bailet, t'ensenyaré més del que he après, li diu cantant. Trepitja fort, no et sigues més valent del que he estat jo. Dibuixa'ls i un somriure que ningú et podrà dir no cavalcarà. Sense queden amics. Pubilla de l'Empordà, Judit Vigues i Cruïlles, de Figueres. També s'ho pot dir, ens dirigim unes paraules de la Pubilla de la Setmana Gironès 2008, segona de la Catalunya, la Raquel Sánchez i Olivares, de la Sala. També volia donar unes gràcies per estar aquí amb nosaltres i gaudir de la nit i visca Catalunya i visca el Pubillatge. Bon dia a tothom, en primer lloc, gràcies per assistir aquí. Disculpar que no sigui greu per motiu per no haver pogut venir. I, bueno, dir-vos que durant aquests 8 mesos de Pubillatge he disfrutat com vaig disfrutar com éreu. No m'esperava molt menys, tampoc. He tingut la sort de disfrutar d'un mes de ser alguna així tard. I no he dit gaire, sinó que espero que continuï disfrutant de la nit, que ens continuem veient i que visca el Pubillatge i visca Figueres. Espero que hagi anat bé el sopar i avui, que és la fi de l'última banda que ja porto, volia rememorar els inicis. Tot donant les gràcies a la persona que em va iniciar, la Maria, explicant-me cada dia les batalletes del cap de setmana allà al col·le. Gràcies a ella, doncs primer vaig ser la pubilla de les condaires, llavors vaig ser pubilla de llançar i ara sou primera dama de la d'Empordà fins aquesta nit. Molt he pensat en la plaça del Sol i ara els nervis i tot de ser l'última. Els nervis, bueno, m'estan traient una mica perquè, com molt he dit la sèrie, aquesta és la meva última banda i realment es cau una mica de llàgrima pensar que ja no podré veure aquest vestit, que ja no podré veure aquesta banda, però bé, és el que toca i s'ha de fer. Vull agrair a totes les persones que han representat l'Empordà, a la Sandra, en Beni, a la Cèlia i a la Judit, perquè han fet una feina molt ben feta. Llavors dir que aquest any hi ha hagut molta participació pels pobles perquè hi ha hagut més candidats. Us desitjo molta sort a tots. És a Figueres, és aquí prenem part d'aquesta tradició catalana, d'aquest compromís, d'aquesta catalanitat. I un amic i una part molt important d'aquest jovent implicat el tinc a la meva esquena. Són totes aquestes persones, en primer lloc, les que han darrere dels que avui s'acomiaden, que són les que han pres part de voler assolir aquest títol de pubilla, hereu o dames comarcals. Senzillament, abans de sortir, ja no cal ni que em sortiu ni hereus ni pubilles. Pel sol fet d'acceptar aquest compromís, gràcies. Gràcies en nom del pubillatge i en nom dels catalans i les catalanes i del catalanisme. Perquè tan sols grans de sorra com aquests, si tots els catalans aportessin un petit gra de sorra com el vostre, el país aniria molt millor del que va. De la pubilla i l'hereu comarcal de l'Empordà 2009. Acte del jurat, a Figueres, a l'Empordà. El dia 12 de setembre del 2009, en sotasignats membres de tots ells, els pobles participants i membres del pubillatge comarcal, de títol nacional i del foment de les tradicions catalanes.
es constitueixen el jurat per l'elecció de l'hereu comarcal i la pubilla comarcal, les dames i enguany fins a la propera elecció. Valorades conscientment i amb justesa les proves orals i escrites efectuades a tots els candidats, candidates, així com la seva personalitat i implicació social en cadascuna de les seves comunitats, aquest jurat proclama segona dama comarcal de l'Alt Empordà 2009, la senyoreta Jocelyn Aguilera i Rodríguez, de la població de Portbou. Seguidament farà un petit obsequi. Primera dama comarcal de l'Alt Empordà 2009, la senyoreta Mireia Sala i Vinyoles, de la població de Vilatenim. Gràcies a tots, de totes maneres. Hereu comarcal de l'Alt Empordà 2009, senyor Goran Mínic, de la població de l'Escala. I ara l'enfaixarà en Beni. Volta, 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 volta. La barretina li posarà l'Albert Prats. Hereu de Catalunya, home, per favor. Gràcies, Albert. El cap una mica gros, la barretina una mica petita, no sé. En tot cas ja es donarà el teu un any, Bé, els obsequis, senyor Joan Melau, vicepresident del Consell Comarcal de Figueres, de l'Alt Empordà. I per acabar, pubilla comarcal de l'Alt Empordà 2009, senyoreta Carla Masjoan i Colomer, de la població de l'Escala. Felicitats a tots. De l'Ajuntament de Figueres. Moltes gràcies. Bueno, bona nit. Uau. Estic, que encara no m'ho crec del tot, però bueno, ja tindré temps, tindré un any per anar assimilant, no? Moltes gràcies perquè molts m'han arribat, els nervis, que m'han arribat molts missatges d'apollo, que confien en tu, que no sé què, i bueno, i en part és gràcies a vosaltres. Tot teu. Doncs jo diré una mica el mateix que en Goran, realment no tinc paraules per expressar-ho, ja que no m'imaginava que sortís pubilla, i res, doncs que intentaré durant aquest any fer-ho el millor possible, i és que no tinc paraules. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Anem a aplaudir aquest acte.